i és la primera pregunta que feia a classe cada any. No? Què voleu que sigui la pintura? O la pregunta pot ser, què voleu que sigui l'art? Què vols que sigui l'art? Analitza-ho, tens 2 anys per anar-ho pensant. Tenim l'opció que em fa molta ràbia a mi de ser un actor passiu a la vida, en moltes coses, és igual el forner, que el pintor, que el fuster, que qui sigui. L'artista igual, pots passar per la vida passivament o implicar-te. Això vol dir implicar-te amb tot el que acontece, amb tot el que passa al teu entorn, és a dir, a nivell polític. Jo m'he implicat fins i tot anant amb unes llistes, que dius, això és de bojos, el planeta, el món, no? Llavors tots tenim la possibilitat de fer-ho. Llavors, per això surten aquestes d'això, jo no me quedaré callat. No? Vull dir, no crec en aquestes coses. Hi ha gent que viu del territori. Jo, a més, no vic al delta de l'Ebre, però m'agrada aquella terra i m'agrada la gent que l'habita, no? I que són gent supersincera. I no sé, jo soc del Pallars. Sí que potser, sense ser conscient, hi ha això darrere meu. Jo vaig néixer al Pallars i sempre quan baixàvem cap a Tarragona veia els diferents pantanos que vas veient i dius, ostres, any rere any la Terra ha anat creant una illa que s'està menjant l'aigua. I de fet hi ha un pantano a Cellers que realment queda el 25% se l'ha menjat la Terra ja. Creat uns d'això, i van naixent ja arbres i de tot allí, però la Terra ha anat baixant. I clar, això ni beneficia a ells ni beneficia als altres. Tota Europa tenen molt clares aquestes polítiques, molt clares. Bueno, i a Àsia també. A Xina, per exemple, el riu Yangtze és l'abocador de tota Xina, però en canvi inverteixen molt en reciclatge. Aquí a Europa és molt fàcil, van dregant els rius, els pantanos, és el que han de fer. La presa no pateix, no rebentarà, i a damunt, als Estats Units també ho tenen molt clar, però aquí, clar, el diner és ràpid i fàcil, saps? I és això, i no s'omplen la boca, els polítics, però la política és això, és un joc de l'oratòria i de... ja està, s'ha convertit en això, no sé. I llavors, sí, m'he anat implicant molt a nivell polític en moltes coses, perquè a nivell artístic moltes accions que tenen a veure amb la política i a nivell, diríem, ecologista també, perquè és això, perquè la resta tant és així que mira, aquesta setmana he provat amou i remolatge. Estic pintant amou i remolatge. O sigui que per també intentar... Jo tinc un compromís. Jo dono una matèria que tu saps molt tècnica primer i justament he d'intentar motivar a que això passi, no? Que és una responsabilitat. L'artista no és un immortal, ni és un... L'artista jo el veig com un ésser caigut d'un pedestal, o sigui, és que el pedestal no existeix. Jo no crec en l'artista com a divinitat ni com a ésser diferent dels altres. Jo crec en l'artista com un currante, com un treballador de l'art. Llavors, com a tal, l'artista es relaciona amb el territori com si vol relacionar. Hi ha gent que no s'implica gens. I a mi això, per exemple, els últims anys me molesta, perquè hi ha molts artistes que se n'aprofiten oportunament, no? En alguns moments, però que no hi treballen i no ho viuen, i d'altres per una evolució pròpia. El nostre planeta, és que, vull dir, obris un diari, obres la tele o t'hi passegis, veuràs que constantment estem enfrontats amb certes qüestions i llavors o t'hi poses o no t'hi poses. En el meu cas i de molta altra gent ens relacionem amb el nostre territori i amb el treball que fem. Per què? Perquè hem de sumar i llavors hem de sumar lluites que totes van a un mateix punt, no? La defensa de la terra. De fet, jo soc seguidor d'un artista que és el Joseph Beuys i Joseph Beuys ell ja parlava que ja ens va donar moltes lliçons, no, sobre aquest tema. I per tant,
de molt jovenet, els primers llibres que vaig llegir eren de relació amb ell, les seves classes o per exemple, Difesa de Natura, que va ser unes accions que va fer a Itàlia, i aleshores suposo que anys després això ha reviscolat en mi per pròpies necessitats, per qüestions que m'han demanat o perquè vaig néixer al Pallars i llavors soc de poble o soc de ciutat perquè soc de Tarragona i visc a Tarragona i m'agrada la meva ciutat, però aquest enfrontament entre un entorn molt natural i l'altre molt industrialitzat ha fet que eclosioni això, no? Una necessitat de defensar el nostre territori. I ho fem com podem. La gent del territori que senten amenaçada l'aigua o la seva pròpia terra ho fan amb grafitis o sortint al carrer a protestar, i jo ho faig agafant això i juntant-hi altres elements, no? més relacionats amb l'art, però és el que faria un periodista escrivint, jo ho feia amb pinzells, o brodant lletres daurades, o d'això, no? Amb el que podem. No? Llavors, això jo crec que és indispensable, imprescindible, que tothom es mulli amb les lluites múltiples que cada dia. No val mirar des d'una finestra, no val, i ara els moments que estem menys. Doncs bé, això és un grafiti que està al pantano de Riu de Canyes i tal qual, la frase aquesta és encantadora. Volem-lo riu viu. M'agrada volem-lo riu i m'agrada aquestes possibilitats. A més, m'agrada perquè al meu poble parlem així, amb l'o. I llavors, clar, ho trobo genial. Que bonic, no?, aquestes frases populars que fem servir. Aleshores, hi ha una sèrie de grafitis que els he passat amb un altre sistema, no? Que volem lo riu Siurana viu. On és lo riu Siurana? A Riu de Canyes, i de fet això ho he comprovat. Primer llegeixo la frase i se'm posa al cervell i fins que no aconsegueixo demostrar si és veritat o mentida no paro, i és el vídeo que on és lo riu Siurana? A Riu de Canyes. És el mateix títol del vídeo. I ens estan robant l'aigua del Priorat. Aquesta creu és una creu obsequi d'un amic que va transformar tot un bosc d'arbres cremats en creus. I això són dues fustes cremades convertides en una creu. No? És com... Bueno, això és el resultat del que estem lluitant que no passi, no? És aquest d'això. Això és un rem que simbolitza també una mena de cremació, com si estigués cremat, i l'estem sanant, no? Perquè l'home ha de continuar podent viure la terra d'una manera pacífica i en harmonia, no? amb el medi. I llavors s'està curant. De fet, té un coixí sota per reposar el cap. I aleshores aquesta és la botella amb una mica de pes de pedres, perquè si no, doncs això d'on anava aquest missatge. I això és una progressió de diferents cartells que he anat fent al llarg dels anys sobre... Bueno, és que m'agrada molt el Delta, l'Ebre i la gent d'allà. Una cosa... No puc separar el territori i la gent. I l'última que vaig fer, que ja és un intent de fer un nus, però sense... com si la mateixa aigua pogués parlar, no? Això té a veure amb Josep Boix, té a veure amb Sant Ignasi, amb Manresa, i té a veure amb... Això és pa. Llavors, pa, aigua, terra, vull dir, és el que l'home, l'individu, no necessitem més, no? I allò, bueno, era una peça feta per Manresa, per la capella de Sant Ignasi, i una mica demanant aquesta sanació de la terra, no? Aquesta pregària, perquè la terra no acabi sent això, no? Després, bueno, n'he fet moltes d'accions en relació amb el territori, amb la terra, i una d'elles ha estat, bueno, l'he repetit diverses vegades, el Cassi Centre d'Art, que està a prop de Manresa,
vaig fer una acció de dibuixar 8 paisatges, 8 espais ubicats en aquell paisatge i a cegues, val? Perquè són unes accions que hi ha una gran part del meu treball d'aquests 10 últims anys és treballar la ceguesa, no? La no visió per part d'un individu que hi veu. Llavors, de veritat, he descobert, i jo ho recomano a tothom, que aproximar-se amb els sentits, amb els diferents sentits per separat, en un territori, en un paisatge, és la millor manera d'apropar-t'hi. I quan t'atreuen la visió i els elements que es posen en valor són uns altres, són la pell, no? Són l'oïda, la temperatura, són un munt de qüestions que comencen a aflorar i no és la visió, i uau, t'apropes amb aquell paisatge de veritat d'una forma molt més forta, no? Jo, per exemple, aquest paisatge, aquest sí que el vaig veure, els altres no, els altres 8 paisatges que us explicava jo no els vaig veure mai, però aquest, que és una acció que faig als ports, al costat d'Horta de Sant Joan, em condueixen fins a un espai, me'l descriuen, decideixo pintar-lo mort, no cal dir per què, vull dir, la religió, tot, alhora és el metall valuós, però què més valuós hi ha que la terra, no? I quan m'atrec l'antifàs i veig el paisatge, uau, per mi es multiplicava per 100, perquè realment me l'havien descrit, m'havia entrat per l'oïda, m'havia entrat per tots els altres sentits. I llavors la vista és un punt més, però ostres, soc aquesta pedra, aquesta altra pedra, aquests arbres, ja els havia identificat a dins meu, i llavors, clar, dius, uau, és molt més magnífic, sempre et supera el paisatge, la realitat, amb aquella descripció, no? I, clar, ets més conscient i dius, hosti, tu ets aquell arbre del que m'han parlat, no? Bueno, no sé, és una pura poesia, però jo us ho recomano, de veritat, que us aproximeu allí, és que és molt heavy. Primero, a nivell humà, no? De que no som de tocar, no, ni menys ara. No som de tocar. Vaig fer això per tapar el quadre, bé. Que hi ha aquí? Aquí hi ha 8 ferides, perquè cada tela està cosida, bueno, com fan els japonesos, però en lloc de ser porcellana, aquí és un cosit, com totes les ferides que tenim al llarg de la vida, no? Pues ens tallen un pit, algunes són internes, no? Pues volia representar les ferides i la sanació, no? Volem-lo riu viu, perquè per mi, de fet, l'aigua és vida, i tot el que hi ha aquí és això, és una pedra del pantà de Siurana, això és aigua del riu Siurana, això són pedres de l'Ebre, perquè tot acaba allí, i just és una lluita que amb la cara m'he posat, que vull, jo soc del Pallars, llavors vull que... El Pallars sempre m'ha obsessionat, i això és de la Pobla de Segur, doncs el riu Noguera Pallaresa acaba, diríem, de forma natural, i això just és on s'ha creat el delta. Però és que el delta s'hauria de crear el delta, perquè aquest delta allà dalt fa mal. O sigui, la terra es menja l'aigua i aquí baix que necessiten terra no baixa. Bueno, és una cosa molt absurda, no? Exacte.